Casa nostra és casa vostra. Avui a Perpinyà, la família González fa d'amfitriona. Moments d'amistat i de catalanitat entre famílies agermanades. Els nens d'aquesta família estan escolaritzats a la Bressola. I així, els pares, a la seva manera, gràcies al projecte d'intercanvi, van recuperant la llengua del país. Avui som a la casa i és simplement català. D'aquí Supermosca. Quan els infants aprenen a l'escola i parlen tot el dia en català, diu per què? Perquè quan sortim de l'escola parlem francès. I ara podem parlar. La Nina ahir ha passat tot el dia i la tarda amb el Miquel a parlar també i jo provo a parlar català. El meu marit no sap parlar una miqueta, perdó. Ambient de convivència, voluntat de diàleg i gust per aprendre. Però molts catalans del sud han de confessar que desconeixien la cultura nord-catalana. Arribem a un punt on veus que hi ha moltes connexions, no? Que fins ara potser pensaves que un cop passes als Pirineus, França, tot canvia, no? I no és així, veus que és una part que som un conjunt que potser entre nosaltres no sabíem la proximitat que tenim entre nosaltres mateixos. No hagués dit mai que a Perpinyà hi hagués tant català, no? Amb aquest projecte sí que vas veient tota aquesta similitud, totes aquestes arrels que tenim conjuntes. Durant tot un cap de setmana, vinguin del nord o vinguin del sud, els catalans han anat compartint experiències lingüístiques, culturals i patrimonials. El nostre símbol són dues mans que simbolitzen les dues parts de la Catalunya. Un que està a l'estat francès i un altre que està a l'estat espanyol, i estan agermanades. D'alguna manera pretenem que aquesta relació sigui més intensa i més fructífera, també per un enriquiment mutu entre el nord i el sud. 2 i 3 dins l'aigua. I 2, lentament. El projecte ja compta amb 20 famílies agermanades. L'objectiu és continuar creant ponts i fer amistat entre catalans del nord i del sud. Sempre endavant!